Transistor és un projecte de mediació que s'ha dut a terme a les 10 ciutats membres de la xarxa transversal. Durant la primavera de 2025, museus i centres d'art de les ciutats membres han acollit residències de mediació i recerca en què una persona o equip de mediació de la zona ha desenvolupat una proposta per aprofundir la relació de l'espai cultural de proximitat amb els seus públics i comunitats, per tal d'establir connexions més properes i significatives. La proposta per cada municipi s'ha dissenyat vinculant-la a la programació cultural que ja tenien els museus o centres d'art, perquè sumés a la programació i ajudés a enriquir-la i fer-la més accessible. El projecte s'ha dissenyat amb aquesta flexibilitat per tal que pugui adaptar-se a la realitat i els reptes de cada equipament a escala local. El que volem, sobretot, és que aprenguin, però que gaudeixin i que siguin activitats molt accessibles. I sobretot això, que tornin. Estàs veient altres treballs i t'estàs com nodrint d'alguna forma amb literalment l'art. Destaco per damunt de tot aquesta perspectiva feminista que arriba a l'alumnat i que és tan necessària. Estem molt agraïdes. Estic molt il·lusionada també perquè crec que és una oportunitat per conèixer l'art i la cultura. Veure totes les dificultats que tenim per accedir a la cultura, com podem solventar-nos, perquè ens adonem que hi ha forces coses que poder per desconeixement no estan adaptades a nosaltres. Cadascuna ha contat la seva història i ha sigut molt interessant perquè hem pogut crear un ambient de confiança y de empatía. Este grupo me animó mucho porque estaba libre para hablar de mis raíces, de mis cosas y me ha gustado mucho. Compartir amb les persones que estàvem allà i xerrar, m'ha encantat. Feia temps que no em sentia tan bé. Ha sido muy bonito porque hemos hablado de todo un poco, cada una de nosotras de su experiencia. Y la verdad es que para mí ha sido una experiencia muy bonita. I could say the happiest day of my life. I really enjoyed everything, every moment, every second and half of a second of this moment. I really enjoyed everything. Muchas gracias.